anem a Manresa a presentar l'Avantguarda en català. Concretament jo vinc des de Madrid per explicar en què consistirà aquest canvi molt important en la història del diari després de 130 anys l'edició en català de l'Avantguarda. Estem escalfant el país perquè estigui receptiu en el moment donat. Hi anem uns quants predisposats a que sigui un gran èxit i que la gent ens llenci la roba interior, l'escenari, el que faci falta. El català era una assignatura pendent de l'Avantguarda i ara volem aprovar-la amb el rigor lingüístic, la qualitat dels continguts i la pluralitat de les opinions que constitueixen els eixos vertebradors del mitjà de la família Godó. L'Avantguarda en català esdevé, podríem dir-ne, la nova pedra de toc d'aquesta relació de cohabitació i de respecte entre el català i el castellà. Vosaltres us trobeu el diumenge en aquella situació familiar en la que arriba aquell moment de suport en què la gent no sap què dir-se, traieu el tema de l'Avantguarda en català. Teniu assegurat mitja hora de debat apassionat i això és un símptoma també de fins a quin punt està arrelada l'Avantguarda. Estem parlant d'un diari que té 130 anys d'història, que és un diari, jo diria, m'atreveixo a dir, que és un dels grans diaris europeus, que evidentment és un diari fet aquí, pensat aquí, i a sobre ara el podrem llegir en català. Això, indubtablement, és una gran notícia. És un fet molt important i que val la pena de veure-ho. Un 10, perquè era molt esperat que l'Avantguarda, que és nostra, fos en català. Oh!